Hola, em dic Helena i sóc del grup de música Dues Princeses Barbudes. Aviat vindreu al teatre a veure'ns, perquè farem un espectacle que es diu Sempre de Vacances sobre la vida de les orenetes. Sempre de vacances, sempre de vacances, ens agafarà un atac per culpa del jet lag. Sempre de vacances, sempre de vacances, ens agafarà un atac per culpa del jet lag. Les orenetes sembla que sempre estiguin de vacances, perquè són uns ocells migradors. Això què vol dir? Que quan fa bon temps són a Catalunya i quan fa mal temps a Catalunya se'n van cap a l'Àfrica. A l'Àfrica, a l'Àfrica tropical, on allà, quan aquí és hivern, allà fa bon temps i poden menjar mosques i mosquits. Ja veureu que parlarem bastant d'aquesta zona on mengen. A l'Àfrica tropical m'hi passo moltes setmanes i aprofito i vaig de càmping a alguna platja de Ghana. Com m'agrada fer el turista i conèixer racons nous. Allí baix hi està de perles, però sempre torno a Salou. A l'escenari serem quatre músics que tocarem instruments de joguina, com per exemple el baix, la guitarra elèctrica, tres cordes, l'ukulele, que és com una mena de guitarreta, a veure, de joguina, la pandereta i també l'acordió, la bateria, el xilofon, el piano i la melòdica. Jo en alguns moments, bueno, en un moment, faré una mica el ximplet amb el tocant. Som unes cracs de l'orientació, unes expertes en aviació. Per anar pel món no ens cal cap mapa, viatjant ningú no ens atrapa. No ens fa falta GPS, volem segures i molt de pressa. Amb les ales ben estirades, coneixem bé les coordenades. Som orenetes, som orenetes. Mentre tu el bon temps esperes, nosaltres ens saltem fronteres. Som orenetes, siuit, siuit, som orenetes. Mentre tu el bon temps esperes, nosaltres ens saltem fronteres. Ens veiem al teatre.